Vale, anem a començar el tema nou este, programació orientada a objectes, o classes amb mètodes. És a dir, les classes van a tindre dos coses, diguem, val? Els atributs que ja veguem en el tema anterior i també mètodes, operacions. Val? I d'això, d'aixes operacions, anem a parlar en este tema. Tornarem a veure, a definir el que són classes i objectes, val? Perquè ara pues, damunt tenen les operacions, ponem l'estructura d'un programa que ja té eixos mètodes, crearem una altra volta els objectes a tenir en compte això. Després veurem, bueno, això ho veurem en altres sessions, val? Però en les propietats del llenguatge d'orientació a objectes, abstracció, encapsulament, herència, polimorfisme, tal, tal, tal. Bueno. Vale, com ja hem dit, en aquest tema ampliarem el concepte de programació orientada a objectes, de PO. Una classe constarà d'unes característiques o atributs, que és el que veiem en el tema anterior, i també d'unes operacions que es poden realitzar sobre aquest objecte. Aquestes operacions seran funcions o procediments, però que en aquesta terminologia solen dir-se mètodes. Per tant, quan parlem de mètodes, estarem referint-nos a operacions, funcions o procediments que poden fer-se en una classe. Bueno, així tornem altra volta a dir el mateix. Per exemple, una casa qualsevol és un objecte. La casa del costat és un altre objecte. Característiques que tenen aquestes cases? Pues la quantitat de pisos, l'alçària en metres, el color de la façana, la quantitat de finestres, quantitat de portes, val? Ara, operacions que puc fer en una casa. Jo puc construir la casa, puc destruir-la, puc pintar la façana, puc obrir una nova finestra, puc pintar habitacions, és a dir, mètodes que a lo millor canvien el valor d'aquests atributs. Bueno, evidentment, jo puc tindre 1.000 característiques o 1.000 operacions, però cada aplicació pues, necessitarem uns atributs i unes operacions. Bueno, terminologia formal, és a dir, parlant bé, en compte del nom de l'objecte, hauríem de dir l'identificador de l'objecte, en compte de les característiques de la classe, pues, li hauríem de dir els atributs, o en compte de les operacions, funcions i procediments, li hauríem de dir els mètodes. Val? Una classe, igual com en l'entitat relació, diguem que una entitat se representa en un rectangle en els atributs que pengen d'ell i tal, pues, també n'hi ha uns esquemes per a representar els programes, diguem, val? I pel que fa als programes orientats a objectes, pues, se representen d'esta forma, en llenguatge UML, és molt més complex, val? Però per representar una classe, dalt es posa l'identificador, el nom de la classe, ací dins els atributs i a la part de baix els noms dels mètodes. Val? No anem a veure-ho tot això, però que vos soni. Per exemple, tenim ací diversos objectes, una casa, una altra casa, un objecte, pues, en la terminologia esta, dalt posaríem el nom. Bueno, en aquest cas hem posat el nom de l'objecte, no de la casa, no de la classe, però bueno. Això seria una casa 1 pues, que té 3 plantes, té una porta, té 5 finestres, és de color blanc, tal. Què podem fer en aquesta casa? Podem construir-la, podem pintar-la, podem el que sigui. En aquesta altra casa d'ací, pues, veiem que té 2 plantes, que té una porta, té 2 finestres, té un color així a os. Què podem fer? Podem construir-la, podem pintar-la. Un altre objecte, un cotxe, pues, que veiem que té tal matrícula, que és dièsel, que té 5 portes. Què podem fer en el cotxe? Podem fabricar-lo, podem accelerar, podem omplir el dipòsit, podem... Val? Per tant, això ens dona una idea de que, clar, jo tinc ací diversos objectes, aquests dos objectes pues, tenen les mateixes característiques, no els valors, este té 3 plantes i 2 plantes, però té les mateixes característiques, plantes, porta, finestres, i el mateix, construir, pintar, perquè són objectes de la mateixa classe. Val? És a dir, ens donem compte que aquests dos objectes són de la classe casa, una, val? I de l'objecte cotxe pues, d'una altra classe, cotxe. Bueno. És a dir, la nostra tendència és classificar els objectes segons unes característiques comunes, segons la classe a la que pertanyen. Per exemple, les persones que van a l'institut es poden classificar com estudiants, docents, conserges i neteja. Val? Tindríem diferents classes. Val? Fins i tot podem establir subclasses. Per exemple, estudiants de l'ESO, o estudiants de batxiller, o estudiants de cicles. Això vos sona, o hauria de sonar-vos a el que veiem en base de dades en l'especialització, que tenen tipus D, doncs així en programació també veurem subclasses. Tindrem una classe alumne
i podrem tindre una subclasse d'alumne d'ESO o alumne de batxillerat o el que sigui. Va. Bueno, se li pega una llegideta. Tal. Ja hem dit que una classe és com si fos un tipus de dades, un objecte és com si fos una variable i els diferents valors que tenen les variables membre eixa des de la classe doncs es diu que és l'estat. Per exemple, l'estat de la taula que tinc davant de mi doncs és estat de color marró, quantitat de pates 4, i etc. Per tant, aquest marró 4, diguem que és l'estat de la taula, eixa, el conjunt de valors dels seus atributs. L'estructura d'un programa orientat a objectes, ja veiem en el tema anterior, que fèiem, definíem la classe casa, per exemple, i així definíem els atributs, quantitat de portes, color, tal, tal, i així dins també definirem els mètodes, les funcions o procediments que actuen sobre eixa casa. I després ja en el main o on sigui, en la classe principal, doncs ja ens creàvem diverses cases, de la casa, casa 1, igual a new casa, recordem això. I després ja utilitzàvem aquests objectes, perquè assignàvem valors, etc. Per tant, en aquest exemple d'ací, anem a veure coses que anem a veure tot el tema. Per exemple, tenim la classe alumne. La classe alumne, posarem uns atributs, de cada alumne volem saber el DNI, els cognoms, els cognoms i l'edat. I quins mètodes? Què voldrem fer sobre cada alumne? Voldrem posar-li un DNI. Voldrem posar-li, podrem assignar-li el nom a l'alumne, assignar-li els cognoms, assignar-li l'edat. També voldrem consultar el DNI, consultar el nom, consultar els cognoms, consultar l'edat i tal. Aquestes cosetes de consultar i de posar, doncs realment no farien falta, ja que ho sabíem fer des de fora, però ja veurem que no convé fer-ho com ho estàvem fent. Però bé, a més d'aixòs mètodes, que ja veurem això de setiguet, això com es menja, però podríem tindre una operació de dir-me, dis-me el nom complet, i això haurà de retornar el nom concatenat en un espai, concatenat en els cognoms. El nom concatenat en els cognoms, etc. N'hi haurà, per exemple, un altre que se diga incrementar edat, que me donen uns anys, i si l'objecte eixe tenia 10 anys, doncs ara eixe mètode, si em diu incrementeu en 2 anys, si tenia 10 anys, doncs ara que valga 12. Serem els mètodes... I n'hi ha un mètode especial o diversos mètodes que es diuen constructors. Doncs també veurem això dels constructors. Tot això ho veurem en el punt 4, tot detalladament. El que són els setxiguets, els altres mètodes, el constructor i tal. El constructor és simplement... Digues. Els paràmetres que està ficant en aquests procediments o funcions, sí que no fiques l'objecte com està en Vigue. Correcte. Sí que fiques el tipus de dato. Vale. O bé posa alguna altra coseta o bé no posa absolutament res. Però, bona observació, no estàs passant-li l'objecte. Vaig a fer un poquet així perquè vegem la diferència antes de veure-ho. Imaginem que jo tinc així la classe casa, classe casa, i jo de cada casa tinc, no sé, uns int metres quadrats i el color, un string color. I, bé, podria posar un string domicili, carrer, el que sigui tal. Imaginem ara que jo tinc una casa C1 igual a new casa. I jo tinc una altra casa C2 igual a new casa. Això d'ací és el que es diu que estic... Fins ara ens ho creiem, que hi ha uns parèntesis. I això és parèntesis per què? Doncs perquè estan cridant al constructor de la casa. Estan dient, construïs la casa. Però al construir la casa, jo m'agradaria dir-li, che, construïs-me una casa en compte de dir-te després. Vale, i ara el seu un punt color... El seu un punt color que siga igual a groc. I que el seu un punt metres quadrats que siga 100. I que, en compte de dir-li això, jo voldria dir-li, fes-me una casa però que tinga 100 metres quadrats i que siga de color groc i que estigui en el domicili tal, tal, tal. Jo voldria fer això. Clar, me dona error perquè diguem que no està fet el constructor, diguem, de fer-ho així.
Vale, crea-me'l tu. I estic avançant-me fins a el que veurem la pròxima. Això. No me'l crea. No me'l crees. Vale, pues no me'l crea. Igual no el crea jo. Pues així també se podrà fer això automàtic i li direm insert code per al constructor i este, este i este. Això és molt nou, si ho creguem, val? Però ara sí, desapareix? Ah, no. Vale, no res. Ja ho veurem, això. Vale. Este ja no tenim mal d'això. Estic anant massa ràpid. Això no volia explicar-lo del constructor, però bueno, vale, igual dona. Ja ho veurem això, val? Hi haurà una forma de dir-li crea'm una casa amb eixes cosetes. I això el que està dient, això cridaria els mètodes eixe i li diria que aquestes cosetes d'ací per aquest objecte té això. Dona igual. Vaig a passar això si no s'estic complicant-ho massa. Tenim eixa casa i tenim la casa 1 punt color igual a groc tal, etc. I ara jo dia, vale, vull que un mètode que sigui per a pintar la casa. Perdó, per a mostrar les dades. Doncs pues jo diria, vale, crida un mètode que se diga mostrar casa i jo li passe com a paràmetre eixa casa segon. Val? I vaig a fer així dins de proves faig eixa mostrar casa. Serà un static void mostrar casa. Li passem una casa com a paràmetre, casa C, i així què fèiem? Pues, mostra per pantalla el C.color i mostra per pantalla el C.domicili i l'altre. Els metres quadrats. Sí? Sí. Entonces jo ara estic fent així. Vale. Però què passa? Això podríem estar deixar així i vale, estaria bé. Però s'intenta que tot el que tinga referència a la casa estiga així en la classe casa. Val? Esta classe que tinga així els atributs de la classe casa. I què puc fer en la casa? Pues, vale, vull els mètodes, vull que se pugui mostrar la casa i això. Val? Per tant, esta d'ací, jo en principi la poso així. Val? Ara, m'aneu seguint el que estem fent? Sí. Vale. Sí, sí. Què passa? Ara este mostrar casa ja no li agrada. Per què? Perquè ell ho busca dins de la seva classe, dins de la classe proves. Ara no està, ara està ahí dins de casa. Per tant, li haurem de dir on està. Jo li dic, no està en mostrar casa, està, perdó, no està en la classe proves, està en casa punt, vale? Mostrar casa. Perdó, on torno a posar. Me seguiu? Està clar el que hem fet? Sí, sí. Vale. Sí, és molt paregut al que estem fent. Correcte. És el mateix, el que passa és que ara està en una altra classe, està on li tocaria estar. Si això mostra en casa és una cosa de la casa, doncs ahí. De fet, tot el que tinga la casa seria millor que estiguera en un altre fitxeret. Val? I si voleu, doncs, ja que estem, ho anem a posar. Vendríem així i li diguem new Java class i li diguem casa. Va. Eixa, la classe d'eixa fitxeret ha de ser pública i s'ha de dir exactament igual que el nom del fitxer. Ara aniríem a aquestes proves que tenim així i tota aquesta d'ací, ho llevem d'ací i ho posem en l'altra d'aquesta. Però ha de ser públic. Val? Pues, ara sí, vale, ja ho tenim aquí. Què passa? Que això jo no voldria en compte de, ara no sé, no sé dir el motiu exactament, però la idea és que en compte de fer això, el que se sol fer és dir, en compte de fer-ho així, és dir-li, igual com accedís a C1.color, jo voldria accedir a C1. Mostra'm les teves dades. Així dir-li C1, que el teu color siga groc. Doncs pues això li diria C1
i me comunica en ell amb el d'això. I li diga, mostrar casa, en compte de mostrar casa, casa, mostrar casa, jo dic, casa, mostra. Mostra, o mostra, tot el que siga. Val? Llavors ara hauríem de tindre un mètode que fera això, que mostrara. I jo no li passe com a paràmetre això, sinó que agarra ja eixe segon. És a dir, això me dona error perquè no existeix eixa mostra, però jo podria dir-li, vale, crea-me'l tu, comença a crear-me'l tu. Li faig així clic, anem a casa i m'ha creat eixa mostra. Val? Eixa mostra, fixeu-se que ara no m'ha posat, l'estàtic eixa no me l'ha posat. Val? Llavors va dir, l'estàtic ja ho veurem més endavant, tal, doncs ja comencem a veure-ho. No posarem l'estàtic este quan volem cridar-lo aixina, amb el nom de l'objecte, punt, el que siga. Val? Tornarem a insistir sobre això. Ara, este què haurà de fer? Este haurà de fer mostrar, però així no m'estan passant res com a paràmetre, però jo mostraré el que m'estan passant. El que m'estan passant, conforme m'estan cridant. Si així m'estan cridant amb C1, diguem que jo com accedisca a eixe C1? Val? Perquè així, jo si tinguera diverses cases, casa C2 igual a new casa, jo podria fer C1.mostra o C2.mostra, val? Perquè mostre cada un les seues dades. Com jo accedisc a les dades de C1 o C2 des d'ací? Pues a mi, si me criden en mostra des de este, jo voldré mostrar les dades de C1. Si me criden en mostra des d'ací, jo voldré mostrar les coses dades de C2. Per tant, jo així accediré amb un objecte que es diu this. Eixe this m'estarà replegant eixe C1 o eixe C2. Val? Per tant, jo així dic mostra this punt eixe color i l'altre mateix. Mostra el this punt metres quadrats o domicili i l'altre també. Metres quadrats. De forma que este no se sol utilitzar. Val? Se sol utilitzar este. De forma que... És que no t'he sentit casa, mostrar casa. És simplement objecte casa 1, mostra't. Objecte casa 2, mostra't. Val? Bé. I ho faríem així. Espera, este no és, este tampoc és, i este, si no s'obliem, així. Va, tenia estos dos. Val. Si no posarem this, pues ell ho agarra ja també com a estos atributs. Podríem posar simplement el color, el domicili i el d'això. Jo recomano posar el this, val? Perquè potser sí, mos passen com a paràmetre un altre d'això, string color, i este color, quin és, este o este? Val? Pues bueno, este serà el que me passen com a paràmetre, no eixe. Però si sempre li posem el this, doncs pues, aquest disc serà el propi de l'objecte que m'estan cridant. Vale. Vale. Bueno, així una introducció neta, val? Però ara continuarem veient cosetes. Total, en la classe principal, és a dir, això és que en la classe tindrem els atributs i els mètodes. I també un mètode especial, que és el constructor. I després, en la classe principal, dins del main, pues ja creem un alumne, alumne a un igual a new alumne, així com el que vos estava dient. Podem crear un alumne, diguem, sense valors, o creem un alumne amb aquestes dades, amb aquest DNI, aquest nom, aquest tal i aquest tal. ¿Vale? I això ja li dona valor. I a partir d'ahí ja podem utilitzar els atributs i els mètodes. I ja veurem com, en compte d'accedir a l'edat directament, si a un punt edat és major que 18, no. La idea no serà accedir als atributs, sinó a mètodes que ens retornen aquest valor de l'atribut. Ja veurem per què. Llavors li direm, a un, dis-me la teua edat. Ni la mostres per pantalla ni res, me la diuen a mi, a l'IF. Si a un punt que té edat és major que 18, doncs mostrarem que l'alumne que té este DNI, a un punt que té DNI, dona'm el teu DNI, té tal. I té estos cognoms. Ah, no, perdó, al revés. Ara li diem, a un, objecte a un, que tens este DNI, este tal i este tal. Ara, posa't aquests cognoms que jo te passe com a paràmetre.
En compte de García Martí, ara que se diga García i Martí. Val? I ara després cridaríem a mostra per pantalla a on dis-me el teu nom complet. Això em retornaria el teu nom complet, Pep, García i Martí i tal, i em mostraria. Val? Tot això, tranquils que ho veurem poquet a poquet, però és d'alt o baix el que anem a veure. Val? Bueno. Per tant, això era un exemple, la definició d'una classe, pues, així posarem class i el nom de la classe, així davant posarem el mode eixe, pues, podrà ser pública o sense públic, val? El que havíem vist. I després, quan així li posem el color, el nom i el que siga, nom, string, bueno, string, nom, tal, així també podem posar-li el mode d'accés, que pot ser públic, privat, etc. Ja veurem també això. Després posarem els mètodes. Val? Pues eixe pintar casa o el mostrar casa o el que siga. I també eixos mètodes també podrà ser públic o privat o tal cosa. I després el constructor o constructors, pues, cada volta que se construïsca un alumne, jo vull que me donen com a paràmetre tres coses o quatre per a donar-los d'alta i tal. Pues això són els constructors. Val? Això ho veurem, el punt 4.1, 4.2, 4.3 i 4.4. Vale. Vale. Bueno, doncs exercicis. Bueno, això no té massa treure aquest exercici, però bueno. Diu, mira al teu voltant, hi ha molts objectes, taules, cadires, persones, estudiants, etc. Escriu quins atributs podria tindre cada classe i quins mètodes. Val? Per a una gestió de coses de l'institut, doncs, què t'hi podria interessar per als alumnes o per als ordinadors, doncs de l'alumne vull guardar-me el nom, és tipus com si fos base de dades. Val? Dels alumnes vull guardar-me el nom, els cognoms, l'edat i tal. Dels ordinadors que hi ha, doncs vull guardar-me el número de sèrie, el RAM i el pack i pack allà. I vull també, doncs, no sé, qualsevol altra cosa. Val? I què puc fer amb els ordinadors? Doncs puc assignar-li més memòria o que me mostri les seues dades, unes operacions. Val? Doncs bé. Vale. Este és, diguem, pensar en conceptes de classe, objectes, atributs, mètodes, etc. Val? I este altre diu, un concessionari de cotxes val una aplicació per tindre un control dels vehicles que ven. Crea una aplicació anomenada concessionari i en aquesta aplicació crea la classe cotxe. Ja està. De moment sense atributs ni mètodes. Ja anirem ampliant-la conforme anirem més endavant. És a dir, tots els exercicis que venen a partir d'ara doncs, treballarem en aquest concessionari. Per tant, anirem així i ens crearem una aplicació que es digui concessionari. I com jo ja tindré de 3 anys, doncs me posa 2021 i ja està. Vale. La creem. Ja tenim eixe concessionari i ara ens diu que dins d'ella crea la classe cotxe. I ho farem doncs, també en un altre fitxeret, no ho posarem ahir. Val? Anirem on tenim el paquet, clic dret, new, Java class. I ja li diguem classe cotxe. Ja tenim ahir la classe cotxe. Val? De forma que ara el nostre paquet, la nostra aplicació concessionari, té dos fitxers, el cotxe.java i el concessionari on tenim el main. Val? Bueno. Anem a veure aquests mètodes d'accés de la classe. Havíem dit que en la classe, així, què podem posar-li? A més de class cotxe, ahir què podem posar-li? Podrem posar-li o públic o res. S'utilitza per a indicar des d'on es pot utilitzar. Si posem públic, indica que la classe és pública que pot ser utilitzada des de qualsevol altra classe. En un fitxer .java només pot haver una classe pública, que ha de tindre el mateix nom que el fitxer, sense extensió. I no posarem res, no posarem ni privat ni res, o públic o no posem res. Si no es posa públic, aquesta classe només pot ser accedida des del mateix paquet. És a dir, jo així tinc, per exemple, la classe cotxe i jo així tinc una altra classe que es diu no sé la classe roda per a veure la marca de la roda
aquí per a veure, jo què sé, els anys de la roda. Esta classe no és pública, esta classe sí que és pública. És pública perquè des de fora, des d'un altre fitxer, sí que vull que m'utilitzen, que se definisquen objectes de la classe cotxe, però la classe roda no. La classe roda no la poso pública perquè, diguem que només la vaig a gastar per ací dins de la classe cotxe. En els mètodes que jo tinga per ací, voldré utilitzar la classe roda i això i tal. Si jo intentara posar-li públic, em dona un error perquè en un fitxer només pot haver una classe pública que és la que es diga exactament igual que el nom del fitxer. Per tant, aquesta no pot ser públic o aquesta classe públic, si jo li dic d'una altra forma, també em dona error, perquè s'ha de dir igual que amb això. A la classe cotxe imaginem que té el string color i el que sigui, string propietari. Ara intentem des d'ací del concessionari, jo li dic, vale, me cree un cotxe segon igual a mi cotxe i me cree una roda R1 igual a mi roda. Vale. Me deixa accedir, encara que estic en diferent fitxer, però hauria d'estar en un paquet diferent. Així encara me deixa accedir. Però si jo, recordem, els paquets són com agrupacions de fitxerets, si jo així me creo un altre paquet i li dic new java package d'estos i li dic, no sé, altres, funcionetes o el que siga, i jo així dins d'este me creo un altre fitxeret new java class, doncs que és per a entrada i eixida de teclat, no sé, teclat. Una classe que es diu teclat, i jo així dins posa el llegirint o el que sigui. Bé, ara anem a posar mètodes. Int, tal cosa. Si jo ara sí, des del concessionari, intento i li dic... Bé, aquesta no volia que es fos pública. Bé. Si jo ara des d'ací li dic teclat punt, el que sigui, teclat T1, caram, igual a new teclat, doncs em dona un error perquè no coneix el teclat este d'ací. Bé, total, resumint, per al nostre cas, en cada fitxer sempre ha d'haver una classe pública que sigui la del nom del fitxer. Generalment, cada classe anirà en un fitxer. Per tant, totes les classes, en principi, van a ser públiques. Però, si dius, és que aquesta classe és una classe xicoteta que només la gasta el cotxe per fer el que sigui, doncs, vale, la posa en el mateix fitxer i ja està. Però, per regla general, posarem cada classe en un fitxer diferent. Per tant, posarem públic o res. I després, a més de públic o res, també se pot posar això d'abstract i final. El que passa és que ara... Ho explico un poquiu, però ho veurem més endavant perquè això es veurà millor quan veiem l'herència de classes. Quan una classe sigui una especialització d'una altra, tenim la classe client o tenim la classe alumne i podrem tindre tipus d'alumnes, alumnes de l'ESO, alumnes de tal, alumnes de tal. Doncs bé, quan hi ha una... Si jo no volguera... Recordeu-se del... Espera, deixa encendre el llum. Recordeu-se de base de dades, quan teníem això, que posàvem així total, disjunta, tal, i així teníem els diferents fills, si així posàvem parcial, doncs podria ser algun d'estos que no estiguera així ni així ni així. Però si posem total, tots estos tenen que estar així. Per tant, si així està alumnes, i això són alumnes d'ESO, alumnes de cicle i alumnes de batxiller, jo si vull que és total, no vull que se creï ningú alumne que no estigui així. Per tant, jo dic, els alumnes que no se creen així, que se creen així o així o així. Per tant, jo quan me creï la classe alumne,
Li diré així, final, no, perdó, final no. Abstract. Li diré abstract. Perdó, estàveu veient? Sí, això estàveu veient. Així li diran abstract tal classe. I així el que siga i tal. Al dir-li abstract tal classe, jo no me podré, quan intente fer-me un new alumne, se va a queixar. Val? En és que, clar, vull explicar massa coses. Jo, a més d'aquesta classe alumne, tindré una classe d'estes que ja li direm que és filla d'esta. Me definiré una altra classe d'estes que és filla i una altra classe per estes que és filla d'esta. De forma que jo, si li poso l'abstract, no vaig a poder crear un new alumne, sinó que jo hauré de fer un new alumne de l'ESO o un new alumne de cicle o un new alumne de batxillerat, però no d'este. Per tant, si jo no vull que se puguen crear objectes d'aquesta classe, jo li posaré l'abstract. També ho veurem més endavant perquè ara estem començant i no té massa sentit. Val? I al revés, si d'una classe d'estes no vull que nyasquen classes filles, ¿vale? Jo dels alumnes de cicles pues no vull que se puga crear una altra classe d'eixa. Pues jo diré que eixa classe, en compte d'abstract, és final, final, com si fos una constant. ¿Vale? Però bueno, de moment que vos sona això de l'abstract i final, quan veiem l'herència i tot això, pues ja tornarem a insistir en això. Vale, doncs anem als atributs. És que això primer ara és un poc rotllet, val? Això dels mètodes d'accés i pa que sí, pa que allà, però bueno, ho hem de donar, doncs ja està. Els atributs, fins ara estem posant, que és int, edat o tal cosa, val? Doncs així també podem posar altres coses. Podem posar, així, a més d'això, jo puc posar o no res, o puc posar que este és públic, públic, o este puc posar-li que és private, o puc posar-li protected. Cada una d'aixes coses simbolitzarà una coseta. Públic vol dir que pot ser accedit des de qualsevol lloc. Pot ser accedit des d'esta classe, o des d'este fitxer, o des d'un altre fitxer, o des d'un altre paquet, des d'on sigui. Públic és el més permissiu, el contrari de públic és el privat, el menys permissiu, el que només se pot accedir dins de la mateixa classe. Des de fora no podrem accedir. Si jo faig així, cotxe, aquest és privat, des de fora no podré accedir a això. Dius, i per què el fas privat si no d'això? Bé, de moment no s'ho creguem, perquè si jo tinc així, jo tinc aquest cotxe, jo ara faig així, C1, punt, mig el propietari, però no mig ara el color, que és privat. Ho veieu? No puc utilitzar-lo. És privat, des d'ací fora no me deixa veure'l. Dius, i per què està? Doncs perquè n'hi haurà una... A veure, si tinc així les cases, si tinc tot, m'estic liant. Ara anirem veient-ho, la utilitat, però no avançam. Però bé, de moment saber això. Si ho poso privat, des de fora no me deixa veure, no me deixa accedir a ell. En terme mig, entre públic i privat, està no posar res o està el protecte. Així diu més o menys des d'on se pot accedir. Privat es pot accedir només des de la mateixa classe. Si no posem res, es podrà accedir des del mateix paquet. Si posem el protected, es pot accedir des del mateix paquet i des de les subclasses. Com encara no hem vist subclasses, doncs no res. De moment, vull que vos quedem entre públic i private. Aquestes dos ja ho deixarem per a més endavant. Així també s'ha explicat cada tipus de modificador de l'atribut, què és el que podem, des d'on podem accedir. Públic des de qualsevol lloc, des de la mateixa classe o paquet o mateixa subclasse o tal. Protected, només això. Privat, només podem accedir des de la mateixa classe.
Vale, pues res, diu, anem a continuar fent l'exercici este del concessionari, diu, posa els següents atributs a la classe cotxe. El número de bastidor, matrícula, marca, model, color i preu. També l'atribut privat, revisions, que és un vector de 5 booleans. Vale, pues venim així, anem a la classe del cotxe i li posem aquests atributs, que és el bastidor, no sé si és un enter, ho sabeu, o és un string. String, un bastidor. També l'string matrícula. L'string marca. String model. Se podria posar així de Xina, model com a color tal, però se sol posar cada un en un dos. String color i impre mateixa. Encara que podria ser float, però igual. Vale. I també l'atribut privat, revisions. Vale, doncs privat, revisions, que és un vector de 5 booleans. Privat boolean igual a new boolean de 5. M'esteu dient algú? No. Bueno, anem després. Vale, està clar el que estic fent? És a dir, de cada cotxe que jo me cree, voldré guardar-me eixes coses i també pues, 5 booleans per veure si s'ha passat la revisió del primer any, del segon, del tercer, del quart o del quint. Val? True, false, true, false, doncs pues això, si s'ha passat cada una de les revisions. Val, vale, pues anem a veure els mètodes. Per fi anem a veure els mètodes. Diu, els mètodes són operacions, procediments o funcions que s'apliquen sobre els objectes. Entre altres coses, permeten crear els objectes, canviar el seu estat, consultar l'estat, val? És a dir, l'estat parlant dels valors dels atributs. Si des d'aixòs mètodes usem els atributs, convé posar primer el disc, el que ja havíem dit. Per exemple, tenim una classe cercle amb l'atribut radi i amb els següents mètodes. Imaginem una classe cercle que té només un atribut, el radi. Però quins mètodes té? Doncs hi ha un mètode que és dir el diàmetre. Vull que me digues el diàmetre d'aquest cercle. Doncs això retornarà el doble del radi, del disc.radi. L'àrea retornarà pi per radi al quadrat, per radi per radi. El perímetre és 2πr. Vale? Sempre per al radi eixe. Incrementar el radi. Me passen un radi i l'he d'incrementar. El disc.radi serà igual al disc.radi més eixe increment que me'l donen per ahir. La constructora ja ho veurem, etc. Vale? És a dir, així tenim que eixa classe té uns atributs i uns mètodes. Eixos mètodes són l'eina bàsica per a comunicar-nos amb els objectes. És a dir, si tenim objectes, voldrem comunicar-nos amb ells. Per això, si volem fer alguna cosa sobre ells, els enviarem, és com si fos enviar-los un missatge. Val? Per exemple, si tinc l'objecte cercle 1, jo li podré enviar un missatge per a que es cree. Li podré enviar un missatge per a dir quina és la seva grandària. Li podré enviar un missatge per a que em doni la seva àrea, etc. És a dir, una volta tingui fet això, des del main, jo dic, vale, me creo un cercle. Cercle 1, igual a new cercle, i així li passaré el 15 eixe, per a dir-li, creem un cercle i de radi li poses 15. Val? Ja veurem com crear aquests constructors. I ara jo podria dir-li, si estem per TLN, l'àrea és cercle 1, dis-me el teu àrea. Val? En compte de cridar a un mètode que diu àrea i passar-li com a paràmetre l'objecte cercle 1, doncs no. Jo li diré cercle 1, punt, dis-me el teu àrea. Això vindrà a la classe, a àrea, i me retornarà disc.radi. Què valdrà disc.radi? El disc serà eixe cercle 1. Doncs disc.radi serà cercle 1 radi, que serà eixe 15 que li havíem donat ahir. Val? Per lo que siga. Per radi, per radi. Ah, bueno, havíem creat l'àrea, correcte. I després, jo ara dic cercle 1, incrementa't el teu radi en 3. Val? Pues això anirà a incrementar radi, eixe increment valdrà 3, i ara disc.radi, és a dir, cercle 1.radi s'incrementarà en 3, de forma que ara valdrà 18.
Val? Nota, quan encara no havíem vist la programació entre objectes, posem la paraula estàtic davant de la funció de la definició dels mètodes. Ara no la posarem per a aquest tipus de mètodes que volem que se criden així, amb el nom de l'objecte, punt, el que siga. Val? Per exemple, en la crida a cercle 1 punt àrea, estarem cridant el mètode àrea, però de l'objecte cercle 1. Ara bé, l'estàtic també pot usar-se en la programació orientada d'objectes, però ja ho veurem més endavant. Val? Molt bé. Per tant, els mètodes, doncs, va com les funcions i procediments, tenen un nom, tenen 0 o més paràmetres d'entrada, tenen 0 o un paràmetres d'eixida i una implementació. Aquests mètodes són tal qual funcions o procediments, simplement que li hem llevat l'estàtic ixe, per a que se puga cridar, li hem llevat ixe estàtic, val? Per a que se puga cridar d'eixa forma, amb el nom de l'objecte, punt, algo. Val? Vale, doncs exercicis i en això acabem ja la sessió d'avui. Modifica la classe cotxe que tens creada. Afegir-li els següents mètodes. Mètode matricular, de forma que li passes com a paràmetre un número de matrícula, que no retorna res i que el que té que fer és posar-li el número de matrícula al cotxe. És a dir, vale. Jo, això no res, anem a la classe cotxe i tenim així els atributs. I ara sí, anem a posar els mètodes. Vale. I anem a crear un mètode que es digui matricular. No ha de retornar res. Void. El nom de l'objecte, matricular. Què se li passa com a paràmetre? El número de matrícula. El número de matrícula és un string. String matrícula. O M. O M donar mat. Vale. I no li posem, l'estàtic este, no li el posem, perquè vull que la forma en què me criden a matricular siga esta. Pues del cotxe 1, matricular, en esta matrícula, d'ací. Vale? Eixa serà la crida que me faran des del main. Després que s'hagin creat un cotxe 1, en cotxe 1, matriculat amb això. Vale? Per tant, si jo vull que me criden a matricular amb eixe nom de l'objecte, jo no posaré l'estàtic ahí. Bueno, què haurà de fer eixe matricular? I ara sí que no és una pregunta retòrica, vull que m'ho digueu algú. Quina instrucció o instruccions hauria de fer este? Simplement ha de posar-li eixa matrícula a eixe cotxe 1. Doncs pues, és fàcil. A sí. Matrícula igual a mat. Correcte. Vis un matrícula. Molt bé. Vale? Així ja funcionaria, però és recomanable posar-li el dis. Val? El dis.matrícula igual a mat. Val? Recomanable perquè així, dius, per què matria i matrícula? No és matrícula també, dius, pues posa-li també matrícula. Pues si així li posarem això, matrícula igual a matrícula, clar, ahir no sap quin dels dos, quin fa referència al de l'objecte, és a dir, a este, i quin fa referència a este. Val? Per tant, jo vull que este, és a dir, el de l'objecte cotxe 1 eixe, siga igual al del paràmetre. Per tant, posaré dis.matrícula igual a matrícula. A més que quan li posem el dis, pues ja me diu què és el que podem utilitzar així del cotxe. Val? Rubens, ho veieu això? Sí, lo estoy haciendo contigo. Vale. Vull dir, queda clar per ara. I Manzanet, també. Sí, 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 sí. Bueno, pues ja tindríem el cotxe matricular. Val? Això se veurà en un altre exercici, utilitzar això, però anem a veure-ho ja. En el main, vale, pues ara anem a crear un cotxe, un cotxe segon igual a new cotxe. Jo per assignar-li ara una... què li passa a este? Le has quitado la llave al main. Gràcies. Per a posar-li una matrícula, jo podria fer segon punt matrícula igual a el que siga, o jo puc fer segon punt matricular, val? Això de dalt són els atributs,
i així tinc els mètodes. Matricular, i jo te passe, pues, esta altra matrícula. Les dues m'estan fent el mateix. Així accedís directament a l'atribut, així li dic l'encarregat de posar-me la matrícula, que me la pose. Este ser un punt matricular cridarà a este matricular, este disc valdrà eixe ser un. Per tant, el que m'estarà fent ahir és un ser un punt matrícula igual matrícula. Sí, m'està agarrant l'atribut este del cotxe ser un i m'està posant que sigui igual a lo que me donen com a paràmetre. Sí? Vist això, això s'intentarà que no ho fem. La idea és que des del main o des de quan siga que no mos deixin accedir als atributs. Fer-ho simplement d'esta forma. Per a impedir que un programador, si això s'ha fet des de varia gent o el que sigui, que te faci això, tu has fet la classe cotxe, funciona perfecte i tal, però no vols que un altre programador per així comenci a fer-te alguna cosa i dius no. Jo a la classe cotxe agarro i dic no vull que me canvien la matrícula. És com si diguem, tu te compres un cotxe i tu pots canviar-li la matrícula? No. Ho duràs al taller o on siga a que ells oficialment te posen una matrícula legal o tal, que no te la poses tu. Per tant, jo la matrícula li dic, no, private, que cada un no se la posa la seva. I això que me dona un error, que jo no puc posar-li ell. A mi diu, matrícula d'accés privat, ostres, no puc fer això. I com li poso jo la matrícula? Doncs cridant al taller de cotxes, a l'encarregat, al que sap posar matrícules, i dius, matricular d'esta. I ara jo sí, en matricular, doncs ara sí, encara que tinga només aquesta instrucció, però imaginem que jo en 20 parts del programa tenia fet això, assignar una matrícula i tal, en 20 llocs. I ara ens diuen, no, cada volta que enllaça una matrícula, que s'assigna una matrícula, s'hauria de comprovar que tinga 4 lletres i 3, o 3 lletres i 4 números i tal. Doncs jo cada volta on està assignant-se una matrícula d'aquestes hauria de fer una comprovació i tal. Si jo en compte d'haver fet això o haver tingut d'esta forma seu punt matricular, simplement he de canviar així, he d'anar al matricular i fer-li així els canvis que jo vulgui. I només ho faig en un lloc. De forma que en la classe cotxe tinc tot el referent a cotxe i dic, des dels altres llocs no m'assigneu la matrícula pel vostre compte, per favor, no me toqueu res. Qui vulgui algo que me cridi a matricular. I jo així matricular, si la canvia, la canvia. Però si no, jo així podria dir-li que si matrícula.length, el que siga, és major que 12, que no me faci res, o que 8, o que tal, que no me faci res, tal. O simplement, si és igual a 8, que me faci l'operació. Què li passa? Punt i coma, obri parèntesis. Té sobre un parèntesis després del length. Vale. Si és això, 4, 5, 6, són 7, no? Si són 7, que me posa matricular. I si no, que no me passa res. De forma que ara, en tots els llocs on jo tinga ser un punt matricular, ara me va funcionar d'aixa forma. Per tant, serà convenient que tots els atributs de les classes siguin private. I els mètodes que no siguin private. O públic, o per almenys que no siguin private. D'acord? Perquè els mètodes estos, igual com els atributs, també podrà ser private o protected o el que siga. Per tant, la idea és que això siga, diguem, la interfície. Des de fora, que puguin matricular, que puguin tal, però que no me puguin accedir als atributs estos. Entonces, hauria de posar-li jo el privat. Ja veurem que el mètode que n'hi ha per a posar, per a canviar-li el nom a un d'eixos, en compte de matricular, ja veurem que serà set matrícula. Dius, igual dona, matricular que set matrícula, jo puc dir-li com vulgui. Però hi ha una convenció en la programació d'orientació a objectes que per a accedir a aquests atributs, per a donar-li un valor, sempre es posa set i el nom de l'atribut i per a consultar, perquè clar, jo ara sí, si jo voldria dir si ser un punt matrícula és igual a el que siga, doncs clar, tampoc me deixa accedir perquè és privat. Necessite un mètode
que me diga, ¿conseguísme la matrícula? Yo diría get matrícula según. Si según.getMatrícula es igual a tal o equals tal o lo que siga, pues tal cosa. ¿Vale? Necesita un método para posarle un valor y un método para consultar el valor. Estos es diuen métodos set, set matrícula, y estos es diuen métodos get. ¿Vale? De fet, NetBeans ja te ho fa automàticament. Si ara, per exemple, imaginem, vale, està el set matrícula, no, està el matricular. Matricular. Si jo així faig doble clic i li dic insert code de getters and setters. Bueno, vaig a posar-li el setter primer. Insert code, el setter. I vull que me facis un setter per a la matrícula. Genera-me'l. Ja me l'ha posat. Fixeu-se que és, com jo el tenia, abans de posar-li això, no ho he fet igual. Public void matricular, public void set matrícula, string matrícula, dis matrícula, igual matrícula. M'ha posat eixe. Hasta si jo no tinguera el privat, també jo podria dir-li, a veure si ho trobo, no, un encapsulat o algo per ahí, a veure, insert code, insert code, bueno, sí, vale, setters, jo puc dir-li, vale, doncs fes-me el setter per al color, per a la marca, per a la matrícula i per al model. Ah, i això, i encapsulate fields, vale? Encapsula més fields, és a dir, els camps, amaga-me'ls. Si li posa marca això, el que em fa és que me'ls ha posat com a privats, perquè des de fora no puc accedir a ells, vale? I m'ha fet els sets corresponents, el set matrícula, el set marca, el set model, el set color. De forma que a este li passa una matrícula i li assigna la matrícula, i passa una marca i li assigna la marca. Vale. No ho demana l'exercici, però anem a fer també este. Anem a fer-lo eixe get matrícula. Què hauria de fer eixe get matrícula? Ens ho farà automàticament, però anem a fer-lo per al nostre compte. Com l'hauríem de fer? Dicteu. La forma de cridar-lo serà if según.getMatrícula pues igual a tal. En eixa crida, què hauríem de posar, com hauríem de definir el mètode d'eixa getMatrícula? N'hi hauria que posar públic. Públic. Si té que retornar la matrícula, que és una cadena. Correcte. Públic string. Correcte, vale. És a dir, això voldrem que ens retorni la matrícula. La matrícula és un string, per tant, així, el que retorna és l'string. Què més? El nom del mètode. El nom del mètode. Què més? Paràmetre. Paràmetre, quin paràmetre? En este caso, ninguno. Ninguno, vale. No n'hi ha ningú. Vale, obrim i tanquem. Què hauria de fer este mètode? Return. Return què? Matrícula. Matrícula, o millor, el disc matrícula. Vale, seria el mateix, però s'aconsegueix això, digues. No, bueno, en este cas... Donaria igual, val? Return matrícula que disc matrícula. Sí, però... Seria si li passarem un paràmetre... Correcte, val? A mi m'agrada posar-lo sempre, però bueno, cada un, si voleu posar-li, no li poseu. Però, així ens estem referint a... Quan li posem el disc, són atributs d'eixe objecte que ens estan cridats, els que tenim ací. A més, si dius, ostres, ara no me'n recordo com seria, doncs li poses disc punt i ja t'apareixen ahir els que tu pots triar i li poses to. Ja ho tindríem. Per veure realment que... Clar, això convé que ho sapiguem fer per saber de què va, però el Java ja te ho fa. Perdó, el NetBeans. Si això ho comentem... Jo ara li dic així, insert code, me fas els getters,
Pues fes-me el getter de la matrícula i ja que estàs del model. I me'ls encapsules també, perquè des de fora no me puguen accedir a ells. Tenen el meu, m'ha posat, bueno, no sé si ja estava al privat, però m'ha posat els get matrícula i el get model. Val? Vale, pues és correcte, així no li ha posat el disc, val? Perquè no hi havia confusió, és el que tu dius, així pues no li ho ha posat. Pues retorn matrícula i retorn model. D'acord? Per tant, si tot això no estiguera, jo ara dius, anem a deixar tot això com estava. I lo normal, pues, que te diguin, vale, agarra tots els atributs i posa'm els privats. Vale? I fes-me els setters i els getters i tot això privat, que només se pugui accedir dels mètodes. Pues, li diríem, doble clic, insert code, getters amb setters, de tot, i m'ho encapsules. I me genera, vale, tots privats, i m'ha generat el get i el set, el get i el set, el get i el set, get i set, get i set i get i set. Val? Parelles de mètodes per a poder accedir a dona'm el preu o posa este preu. De forma que ara, pues jo ara, si intento accedir a ser un punt... Veus? Ara ja no m'apareixen els atributs. Ja no m'apareix matrícula, marca, color, no puc accedir a ell. Si puc accedir a ell, si vull posar-li un valor, pues ser un punt set marca, vaig a posar-li la marca fort. Val? I ara vull saber la marca. Si segon.get marca que igual a fort, faríem això per saber si és fort. No té res amb els objectes, però ho faríem així, no? No, con el equals. Con el equals, molt bé. On li posem el equals? Pues, detrás del... A tot això, vale? Si tot això és un string, pues, li diríem punt equals de tot això. Tanquem l'altre parèntesi. Val? O fort entre cometes equals, punt equals a tot això entre parèntesi. Val? Seria el mateix que este. I fort punt equals de segon.getMark. Seria el mateix. Sí? Està sí. Clar d'alto baix del set siguets? Bueno, pues res, sí. Tornem a l'enunciat este. Eixe matricular, així com encara no hem donat els set xiquets, que no sé si ho més endavant, pues, bueno, està eixe matricular, però realment en compte d'un matricular és un set matrícula el que t'està demanant així. Va? Un altre, mostrar revisions. No li passa res com a paràmetre, no retorna res, però mostra per pantalla les revisions. Pues, vale, com faríem eixe mostrar revisions? Bueno, anem a llevar tot això. Anem a llevar tots els set xiquets i tal. Ha passat una moto per ahir. Tindríem, bueno, i el private, tampoc l'enunciat mos havia dit que fèrem només el vector de booleans, el vector de les revisions, val? I així teníem el mètode matricular, fem l'insert code este, bueno, home, és muntat i no, el void matricular, que li passàvem una matrícula, i ens retorna la matrícula, el disc matrícula. Perdó. El disc matrícula igual a matrícula. Ah, tenim això. Ara, este, mostrar revisions, que me'n basta per pantalla de revisions. Vale, pues vaig a fer el mètode mostrar revisions, que no li passem res i me va fer pues, un souch. Com mostrem les revisions? Pues conforme el guapet que vulguem. En un for, no? Com són 5. Mira, ja me l'ha posat ell. Val? En compte del 5, posarem i menor que revisions.length o que dis.revisions.length. És el mateix. Val? Estos atributs d'ací, per accedir a ells, són realment el dis. Val? I bueno, este mostre revisions seria el void. Així. I així, en compte d'això, pues serà mostrar, sout, pues la revisió i pues si està passada o no. Jo què sé.
els punts i voldrem que ens mostri o true o falsa i ja està. Vale? Pues, t'has sentit en eco. This punt, revisions de i. Vale? Molt bé. Ja tenim el mostre de revisions. Val, una coseta. Quan estava fent la sessió, els últims 15 minuts no han eixit en el vídeo. Per tant, el que vaig dir a partir d'ara ho ha fet des de casa, val? Per acabar la sessió i pujar al YouTube. Ens havíem quedat així en mostres revisions. Anem a fer el mètode mostrar dades que no rep res com a paràmetre i no retorna res, simplement mostra per pantalla totes les dades del cotxe. Val. Pues vindríem al mostrar dades, no retorna res, mostrar dades i així posaríem per pantalla pues, tot el que té això. Val? Matrícula, tal, tal, tal. I el posaríem així. Sout del bastidor, conforme tot el guapet que vulguem fer. Bastidor més el que siga. Val? Podem posar eixe bastidor o dis.nombastidor. Val? El mateix per a la matrícula. Va. La matrícula seria esta. Matrícula o dismatrícula. El sou del model. Model. El sou del color. Bé, bueno, ens hem deixat la marca. El model, el color, i el preu. Va, i després quedaria les revisions, vale? Mostrar l'array de revisions, però com ja tenim aquesta funcioneta feta, pues simplement li direm a no sout de mostrar revisions i on mostra, pues cridaríem a mostrar revisions, ja estaria. O bé, si imaginem que tenim així 50.000 funcions i no sabem ara com se diu, doncs jo simplement poso this punt i així ja m'apareixen tots els atributs i tots els mètodes, però jo dic vull el mostrar revisions, igual dona mostrar revisions que this punt mostrar revisions. Molt bé. Un altre, pintar. Ara sí, rep un com a paràmetre el nou color del cotxe i el que té que fer és assignar-li aquest color a aquest cotxe. Per tant, ara sí, serà com si farem un set, igual com teníem els gets i els sets, doncs així tindrem el set. I seria, no retorna res, això es diu pintar, és pintar, no? Rep un nou color, podem dir-li color o ser, com siga, imagina't li diguem ser. I què té que fer així? No té que mostrar res per pantalla, sinó té que agarrar el color este d'ací, el de l'objecte, i assignar-li el que ens donen com a paràmetre. Ja estaria. Simplement és que ací, per què li hem de dir ser en compte de color, si fa referència al mateix? Si jo li dic a este color, este seria color, però, clar, ara aquest color es pensa que és este, no el de l'objecte. Per tant, li posarem el de l'objecte, el color de l'objecte, i jo li poso el color del paràmetre. I aquest pintar és igual com si haguem fet el set color. Si jo faig un insert code del setter, getter i setter no, del setter, insert code, només del setter, del color, em fa exactament el mateix. Bé, el públic que m'havia deixat. Set color, string color, tal, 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 el mateix. Molt bé. Este també no li ha posat, a estos no li ha posat públic, però dona igual, com estem en el mateix paquet, doncs ho va agarrar. Molt bé. Després tindríem augmentar percentatge preu, que rep com a paràmetre un percentatge i l'augmenta aquest percentatge del preu. Diríem, públic, no retorna res,
augmentar percentatge preu, rep un percentatge, suposem que sigui un enter, no ens diu res, un percentatge, i el que té que fer és el preu, el disc preu, pues que sigui igual al mateix disc preu, més el percentatge, no, això és un percentatge, heu d'incrementar això en percentatge, per tant, això seria això, més, altra volta, el preu multiplicat per aquest percentatge partit per 100. Va? I això és el mateix que fer dispreu multiplicat per 1 més tot això. Va? I així ho podríem posar dispreu igual dispreu per perdó, per este. Va? I per tant, dispreu igual dispreu multiplicat per lo que siga, pues podríem posar d'aquesta forma. Així mos obren els parèntesis, si volem. Vale? Hi ha diverses formes de posar, però seria una. Molt bé. Una altra és el revisar. Mos passen un numeret de la revisió i posen vertader la revisió corresponent. És a dir, si jo tinc el vector de revisions, 0, 1, 2, 3, 4, inicialment pues, estarà tot a fals, i si ens passen el numeret de la revisió 2, el que haurem de fer és posar-li ahir vertader. Si ens passen el 4, el que haurem de fer ahir és posar-li vertader, etc. Va. Per tant, eixe revisar, li diríem públic, void, revisar, ens passen un numeret, un número de la revisió, i simplement el que tinc que fer és dir-li en el l'array revisions, me poses en la posició número de revisió un true. Val? Ja estaria. Després, el quantitat de revisions no rep res i ara sí que retorna quantes revisions s'han fet. Val? Què haurà de fer el mètode? Calcular les revisions fetes a partir del vector corresponent. És a dir, no me passen com a paràmetre això ni res. Això ja el té l'objecte. Pues en aquest objecte li dius objecte cotxe 1, quan cridem al d'això, diu, compta'm, dona'm les teves revisions. Doncs pues ara haurem de recórrer tot això i li dirà, vale, en un comptador ja en tinc una i ja en tinc dos, i retornaré eixe dos. D'acord? Bé, bueno, doncs pues és el quantitat revisions i faríem públic, sí que me retorna un enter, la quantitat revisions, quantitat revisions, no, me passen res com a paràmetre i ara jo he de recórrer eixe vector de revisions, val? És a dir, així me cridaran en, per exemple, south, mostra'm la del cotxe 1, me mostres la quantitat de revisions. Val? Eixe quantitat de revisions no ha de mostrar res, ha de retornar una quantitat de revisions. Per tant, me van a cridar la quantitat de revisions amb este d'ací. No me passen així ninguna raó ni res, me passen, és a dir, amb aquest objecte, tal. Jo ara sí treballaré en compte de NC1, perquè me poden cridar NC1, NC2 o el que sigui, treballaré amb el disc. És a dir, treballaré amb aquestes variables d'ací, val? Concretament en aquestes revisions, jo puc accedir a ella directament dins de cotxe com revisions o com disc revisions. Va. Per tant, jo ara he de recórrer tot aquest vector. Ell ja m'ha posat automàticament el revisions.length. I així, a veure, doncs igual, si jo l'he posat disc.revisions.length. Això simplement és per dir-li la longitud d'aquest vectoret, que eren 5 revisions. Val? Però ho vaig a dir així. Recorrec tot això, necessito un comptador de revisions, inicialitzat a 0, i ara jo li dic que si en disc.revisions de i és igual a true o simplement a això, val? Perquè això ja és un true o un false. Si és això, el que m'has de fer és incrementar-me la quantitat de revisions. I ja està, i al final del for retorna eixa quantitat de revisions. I ja ho tindríem. Val? I fins així hem acabat esta sessió. Així simplement, en una altra sessió, el que farem serà crear objectes i utilitzar aquestes funcions. Però bueno, ja que ho tenim fet, anem a provar-ho, perquè és un minutet, i
ja tenim en la classe cotxe això, ara anirem a concessionari i així, per exemple, ens creem dos cotxes. Cotxe C1 igual a new cotxe i un cotxe C2 igual a new cotxe. I anem a posar alguna coseta en el cotxe 1.color, anem a dir-li que és de color roig. O bé, en el cotxe C1 li diguem, ara anem a pintar-lo, pintar, de verd. Val? És a dir, estem canviant-li de color al cotxe, o bé amb l'atribut, o bé amb el mètode. Val? Això estaria fent el mateix. Ara posa de roig, després se'n matxaca i el posa de verd. Per tant, per què volem el pintar este? El que intentarem serà que este d'ací no tindre'l. Val? És a dir, eixe color el posarem així, igual com tots els atributs, els posarem privats, val? De forma que el posarem així, això ja ho veurem més endavant, val? Però així posarem privat, de forma que així me dona un error i jo no puga accedir al color este. Si no, si sempre que jo vulgui canviar l'atribut a una cosa, doncs amb una funcioneta, o bé pintar, o amb set color, o amb el que siga. Per què? Doncs perquè aixina, dins de pintar, jo quan vulgui, me'n vaig així i així puc modificar això i dir-li, bueno, si el color és un color que no m'agrada, pues no li poso aquest color o tal. Val? O sempre diu, vull posar-lo platejat. Pues jo dic, el color sempre el que me diuen, però color més platejat. Val? És un exemple. De forma que sempre, pues ara serà un verd platejat, sempre serà el que sigui. Pues la idea serà no accedir directament als atributs, sinó a partir de mètodes. Vale, pues jo podria també posar C1 punt, el número de bastidor igual a tal, la idea serà que hi hagi un mètode per a assignar el número de bastidor, etc. Pues vaig a posar-li un preu igual a 1.000 i després vaig a incrementar-li el preu i vaig a dir-li augmentar percentatge preu pues, en un 5%, per exemple. Vale? I jo ara vaig a mostrar per un sout de, bueno, tenim un mostrar dades per ahir, tenim un C1 punt mostrar dades, val? Abans de mostrar dades vaig a posar revisions i li vaig a dir C1, passa la revisió del cotxe, pues la 2 i també vull que passes la revisió del cotxe de la 4. Vale, va fent-ho, tal, tal, tal. I ara sí, podríem posar pues, el sout, el cotxe C1 és este d'ací. I amb el cotxe C2, pues, C2 punt, no sé, el matricular, jo li passe esta matrícula i ara vaig a mostrar les dades del cotxe C2. Val? Per tant, sempre se cridarà els mètodes amb el nom de l'objecte i què volem fer en ell. Cotxe 1, pinta't de verd. Cotxe 1, augmenta't el preu en tal. Cotxe 1, passa't la revisió de tal. Ho executem. I ens diu que el C1, tot això està nul, que no li ho havíem posat. El color és el verd que li hem passat com a paràmetre, però platejat. El preu és 1.000, així no ens ha posat l'increment del percentatge. Ara ho revisarem això, les revisions és tal, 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 i del C2, vale, el C2 no li hem posat al final el mostrar dades. C2 punt mostrar dades i l'increment del preu, creix que no l'hagi fet. Ara veurem l'increment del preu. El preu és igual al preu multiplicat per 1 més el percentatge partit per 100. No sé per què exactament no ho fa. El preu, 1.000. Augmentar el percentatge preu. Ah, no, preu igual a preu multiplicat per un... Anem a veure. Ah, vale. Eixe
percentatge és un 5, val? És un enter, per tant, un enter dividit per un enter és un enter, i per tant, 5 dividit per 100 és 0, val? Per tant, l'haurem de posar, doncs, per exemple, entre 100 partit per 0. Així anar la divisió, sí que me la traurem decimals. Fem això, i ara sí, ha augmentat un 5%. Val, doncs, deixem així. Fins a l'altra.